Col·lectius ciutadans i ecologistes es mobilitzaran contra el pla de carreteres que està previst que aprovi el pròxim ple del Consell de Mallorca el 5 de novembre. Rebutgen la proposta del pacte que asseguren no fa més que donar continuïtat al model viari que impulsaren PP i UM la passada legislatura. Col·lectius ciutadans i ecologistes d'arreu de Mallorca es reuniren a nit a Sineu per organitzar-se davant el que consideren un pla agressiu, desenvolupista i que indueix al creixement i l'especulació urbanístiques vinculats a l'asfalt. Anuncien mobilitzacions per evitar que s'aprovi definitivament un document, el Pla de Carreteres, que preveu la construcció de més de 52 quilòmetres de noves autopistes, autovies i tercers carrils. Si s'hi afegeixen també les variants de nou traçat, fins al 2024 es podrien fer fins a 102 quilòmetres de carreteres pendents de negociació política. Respecte del pla anterior, s'elimina l'autopista Inca-Manacor, un dels acords que exigí UM per sortir de la crisi política de les darreres setmanes va ser que en el proper ple de la institució insular el pla de carreteres sigui una realitat. I hem de fer el que sigui, el que faci falta, el que calgui, per aturar aquest desgavell que volen dur. No només ara estem en el pla de carreteres, després del pla territorial, una altra menjada de negres, vull dir, és que mos estan destrossant Silla, és que en principi l'havien de salvar.